Si circula per una via senyalitzada amb aquest senyal en el tram comprès entre una confluència i una bifurcació perquè s'augmenta el risc que es produeixin col·lisions. Per què? Perquè són interseccions de calades? B, perquè la calçada pot resultar lliscant? O C, perquè les trajectòries dels vehicles es poden creuar. Trajectòries de vehicles creuant-se. Veus o no? Veus que és com un trenat? Un entra, un surt. I es creuen les trajectòries. Per això, la correcta és segur, la C. No falla. Aquest senyal és nou, No oblideu. Aquest senyal no es troba en molts jocs, però allà on hi ha una entrada i una sortida, és molt probable que el trobis.